L'actual primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona, José Luis Martín, serà el candidat del Partit Popular a la capital tarragonina de cara a les eleccions municipals del mes de maig. Així ho ha confirmat el partit aquest cap de setmana. D'aquesta manera, José Luis Martín substitueix Alejandro Fernández, que ara lidera el PP català, en substitució de García Albiol. De fet, amb l'arribada d'Alejandro Fernández a la presidència popular, ell també s'ha incorporat al comitè executiu del PP de Catalunya. A l'Ajuntament de Tarragona és regidor d'Espais Públics, Contractació i Transparència. També és diputat de la Diputació de Tarragona i president del PP al Tarragonès. He sido accionista de esta sociedad